És preparat en talies i açò? Els corrents m'arrosseguen d'un costat a l'altre. Mos perdem entre les dificultats, sense saber quina direcció prene. És existir seguir a l'hum que mos a mi a ser un port. Aquera l'hum existís. Liege protegís era ment. Ministerio de Cultura y Deporte, Gobierno de España.